Ha estat una encesa de llums amb doble significat. Avui s'ha vist la llum al final d'un túnel de gairebé 10 mesos d'obres i és que ja s'ha obert el carrer Blanquerna de Palma. Això que sigui peatonal molt millor i res, podrem anar amb bici, caminant i treure els cotxes. Jo crec que ha quedat molt bé. Tu? Sí, jo també trobo que ha quedat molt bé. Els comerciants, en canvi, creuen que reduir el trànsit de la zona afectarà de ple les vendes. Lo que pasa es que lo hemos pasado muy mal. Y esperemos que toda esta gente que ha venido a la inauguración, que me parece muy bien, después continúen viniendo. Ja han passat el calvari i res, ja ara veurem si tornem a fer calaix i una mica de dobbes. Unes opinions contràries que s'han deixat sentir durant el Parlament d'inauguració de la Val·lesa i que ha destacat que aquest és el primer eix cívic de Palma que impulsa l'Ajuntament de la ciutat i comunicarà el centre amb l'Eixample. El compromís en fer realitat aquest projecte. A totes les persones que, a més, han superat la discrepància per construir plegats. Fins després de Nadal només es reobriran a la circulació els carrers transversals a Blanquerna. Les obres han costat prop de 5 milions d'euros.